fet molt llunyà, que fa molts anys... La celebració catòlica més important de l'any és la Setmana Santa i la festivitat del Divendres Sant, la més rellevant marcada pel Via Crucis. Aquest dia es recorda el camí de Jesucrist cap a la seva mort. Es va treure el crucifix a l'església per portar-lo en processó, seguit per un gran nombre de fidels de totes les edats, i portant ciris van arribar fins a la plaça Sant Joan. Després van passar pel carrer Teresa Oller i creuant pels carrers Montseny i Doctor Klein va acabar la solemne processó altre cop a l'església. El tranquil recorregut va ser acompanyat de diverses parades per dir pregàries i cants adients al dia de Divendres Sant.